Hola, soc Patri, d'ací d'Orba, i jo vaig decidir, muntar-me no, perquè realment ma mare ja estava de perruquera ací. Ella va muntar la perruqueria en l'any 69. Jo des de ben menuda tenia ben clar que volia ser perruquera i me'n vaig anar a treballar abans fora perquè ací a Orba ja ho tenia i conèixer el món una miqueta. En l'any 2000 vaig vindre a treballar ací amb ma mare i fins que ella es va jubilar. Porto ja en la perruqueria ací 23 anys. A la perruqueria ara actualment estem treballant una xica de Pedreguer que ve diàriament a treballar i ara actualment també ha vingut una xica que va néixer ací i ha decidit vindre-se'n a viure a Orba després de 16 anys vivint a Itàlia i ha vingut a formar part també del nostre equip, a treballar i a jubilar-se ací en el poble. Sempre tenim gent i clients de tot el que són els pobles del voltant. Igual tenim gent de la Vall de Laguar que de Tormos, Sagra, Murla. Vull dir, ve gent de tot arreu ací. És un privilegi tindre un negoci en el poble, poder criar una família en el poble, que els xiquets puguen córrer per un poble tan tranquil. Vull dir, és molt tranquil, però és que tens tots els serveis que uno necessita. Per a mi, la gent d'Orba som una gent, hi ha moltíssima diversitat de gent, des de gent estrangera, anglesa, belga, a gent molt alternativa, i que ens permet, la veritat, tindre un xicotet negoci ací i créixer. Jo, si tornara a néixer, jo tornaria a decidir ser perruquera ací en Orba, en el poble on viure.